La Mònica Planas és periodista, crítica televisiva i una persona que ha estat vinculada durant molts anys i encara continua als mitjans de comunicació. I a més de tot això, és, no sé si per devoció o per obligació o les dues coses, també molt responsable en la seva alimentació. Mònica, com estàs? Què tal? Molt bé. Bé? Molt contenta de ser aquí. Per devoció o per obligació? Potser per obligació és com hi he anat a parar i després vas fent que es converteixi en una devoció, però he d'admetre que sí, que al principi és per obligació. Això com comença? Vaja, em deies que sempre has tingut problemes digestius. L'aparell digestiu sempre ha estat el meu punt flac des de molt petita. I a mesura que m'he anat fent gran, doncs he notat, ho he anat aprenent a veure que això ho havia de cuidar més especialment per no trobar-me malament. I a més, diguem que el que va ser la cirereta va ser que la meva filla és celíaca i a partir d'aquí això també t'implica haver d'adquirir uns coneixements a l'hora de cuinar i de tenir en compte certs aspectes que fan que, mica en mica, et vagis introduint en el món de l'alimentació saludable i a partir d'aquí, a més, amb el que comporta de complicar-te la vida i al final has de fer el tomb de dir, bueno, o ho disfruto o m'amargaré la vida, no? I aquesta és l'etapa en la que estic ara, de saber-ho gaudir en comptes d'amargar-me. Anem a pams. Tu deies que el teu aparell digestiu, que és el segon cervell, com li diem, o com podem reconèixer del qual, t'ha dut molts maldecaps. Hi ha un moment en el que... Fins i tot diria que en el sentit textual també. Sí. Molts maldecaps també. També. Hi ha un moment en el que, com tu deies, més per obligació que per devoció, dius, bueno, jo així no em vull trobar, aleshores he de fer alguna cosa. I és quan obres la porta de, aviam, com puc canviar la meva alimentació perquè el cervell no em produeixi tants maldecaps, i és un laberint. Suposo que el que et trobes d'entrada quan obres la porta, com ens passa a tots, és què? Per on tiro? Què faig? Exacte. I a més, en el moment en què jo començo a fer això, segurament no hi havia ni tanta literatura, doncs hauria de tenir 20 anys fa. D'acord? No hi havia tanta literatura, ni estava tan de moda l'alimentació saludable, i llavors la meva doctora de capçalera és qui m'ajuda, no? I em dona unes pautes d'alimentació saludable que realment em van molt bé, tot i que llavors el que em trobo és que la meva alimentació és molt monòtona i molt repetitiva i molt avorrida, i a més que trobar-te en aquesta situació quan tens 20-22 anys, els anys de la facultat, que menges merdes a tot arreu, a qualsevol lloc, i que tots els teus amics estan menjant de tot i no els hi fa mai mal res i es troben perfectament, doncs que jo he de començar a vigilar perquè no puc menjar com els meus amics, perquè si no em trobo malament, no? I llavors és això de dir, hosti, doncs com és que és tan avorrit menjar saludable, no? I a partir d'aquí comences a estirar del fil i intentar que no ho sigui tant. També ja et dic que en èpoques de crisi en què jo decideixo que això de l'alimentació saludable és una merda, un rotllo que em complica la vida i que no ho vull fer més, amb la qual cosa passo a transgredir tot el que estava fent fins ara i a tornar-me a trobar malament i a veure que jo no em vull trobar així de malament, sinó que em volia trobar bé com m'havia trobat feia uns mesos, no? Per tant, una mica és això d'assaig-error, esforçar-me, cansar-me'n, tirar la tovallola, tornar a començar. Jo crec que una mica ens ha passat a tots. Et va costar molt o poc trobar el teu camí dins de l'alimentació sana que et fes sentir millor? Bastant. Crec que sí, que passes per moltes etapes de molta frustració, en el meu cas, especialistes que et donen uns consells que primer et prens amb un entusiasme extraordinari, amb molt d'esforç, i després resulten molt frustrants perquè no tens els resultats que esperaves, potser perquè hi ha gent que promet coses que després dius, mira, a mi això no m'ha passat, o nutricionistes que tenen unes pautes que són iguals per tothom, i jo no crec que una persona
25 anys se li hagi de donar els mateixos consells que una persona de 80, per exemple, no? I que, a més has de saber quin tipus de vida té aquella persona i que una persona que corre maratons potser no necessita els mateixos consells que una persona que fa una feina sedentària o que un estudiant universitari, que una mestressa de casa que pot estar cada dia menjant esmorzar, dinar, berenar i sopar a casa, no? I trobo que costa molt trobar algú que es pugui ajustar a les teves circumstàncies. En el meu cas, no només cuino per mi, jo cuino per la meva família. Per tant, també ha de ser algú que m'ajudi a poder conciliar les meves necessitats amb les de la meva filla i amb les del meu marit, no? I trobar uns equilibris. Després jo ja sé que m'hauré d'ajustar a certes coses, però que algú tingui en compte quina és la vida que tens i que, per tant, tu puguis adaptar fàcilment a les teves dinàmiques. Aleshores, quan tu decideixes, quan tu trobes la tecla, la manera d'alimentar-te que et compensa després això de passar pels laberints que tots passem, de si em faig vegetarià, si em faig raw, si no sé què, no? I trobes, i al final, què és el que t'encaixa més a tu, per tal com és el teu cos? Amb què reacciones millor? Quines són les pautes que... La base són les verdures, que és el que sempre m'ha agradat molt, és a dir, no com un sacrifici. Jo mai m'ha agradat, mai m'he xiflat per la carn i dir, hòstia, és que jo ara si no em foto un tall de vedella estic morta. No, hi ha coses que no em costa no menjar. Però sobretot a l'hora de combinar els aliments, no? És a dir, aprendre com les verdures puc treure, em poden resultar que em condeixin més, no? Perquè a vegades et fots una amanideta i al cap d'una hora dius, hòstia, jo ara em menjo un toro, no? I jo tenia aquest problema de dir, hòstia, és que tinc molta gana. Llavors, com algú t'ensenya a introduir els fruits secs, a introduir les llavors, els germinats, que són elements que nutritivament... És a dir, he entès que més que un estudi calòric dels aliments, he de tenir un estudi nutricional dels aliments, no? I com la nutrició que allò m'aporta, en comptes de pensar, hòstia, és que a més això porta 200 calories. Ara m'és igual. O sigui, per exemple, una de les coses que em fa més feliç és que hi havia una fruita que a mi m'agradava molt i que sempre hi renunciava, que era el plàtan. Sí. Perquè pensava que, ostres, el plàtan engreixa moltíssim i que jo un plàtan, molt de tant en tant. Doncs no, senyor, saps? O sigui, ara m'agrada i el moment en què em puc menjar a mitja tarda per berenar un plàtan, a mi em dona una felicitat extraordinària, perquè sé que nutritivament té unes propietats que el meu cos necessita, o l'alvocat, per exemple, no? No em posava mai alvocat... Greixos vegetals, la paraula greix era com greix vegetal. Ara disfruto moltíssim amb l'alvocat, i l'alvocat amb els fruits secs, i com em faig unes amanides que a nivell nutricional són molt més completes, que jo les disfruto molt més menjant, i que no tinc gana al cap d'una hora, i no tinc gana al cap d'una hora perquè ja he esmorzat com havia d'esmorzar, saps? I tot això és el que he necessitat anar aprenent, o no menjar proteïna a la nit, per exemple, és una cosa que per tradició tens la sensació que sempre has de fer primer plat, segon plat i postres. Doncs no, ara quan sóc a casa no necessito fer segon plat, per exemple. Abans d'aquesta entrevista hem anat a fer Ell ha fet una infusió, jo he fet un cafè, jo hi ha coses que... pecats que em permeto. No, cafè no! Cafè no! No, que el cafè té propietats, però jo vaig deixar de prendre cafè, jo prenia molt cafè. Bueno, sí, ja passa això, ja. I t'he de dir que em van dir, no prenguis més cafè. I jo vaig treure el cafè de cop. Bueno, vaig passar una setmana amb un síndrome d'abstinència que em volia donar cops de cap contra les parets. O sigui, va ser una setmana supercrítica, un mal de cap. I clar, després vaig trucar amb un d'aquests metges que he provat i que li vaig dir, escolta, tinc una migranya que veig topos liles
flotant a l'aire, i em va dir, deuries prendre molt cafè abans. Doncs sí, ja t'ho vaig dir. Diu, clar, potser no l'haguessis hagut de treure de cop. Clar, jo vaig passar de fotre'm 4 cafès al dia a no prendre'n gens, i el meu cos va fer una reacció increïble. Clar, em fa tanta por ara prendre'm un cafè perquè tinc por de tornar-me a enganxar i que si mai el torno a treure em trobaré tan malament com aquell dia, i t'asseguro que per mi va ser terrible. O sigui, no vull tornar i mira que ara ja no, però l'he enyorat molt el cafè, fins al punt que anava a les benzineres a pagar perquè havia posat benzina al cotxe, i saps que tenen les cafeteres aquelles, i entrava allà i feia una oloret de cafè que hagués llapat la màquina. O sigui, que durant molt de temps el síndrome d'abstinència del cafè l'he tingut, i ara no goso tornar a prendre cafè. Jo et deia que havíem anat a veure algú, em deia un cafè, una infusió, un te, però que tenia ganes de fer una mica de teràpia conjunta amb les dificultats, perquè una cosa és, o sigui, primer, diguéssim que el primer pas és trobar què et va bé, trobar la persona que t'entén, amb qui empatitzes, que et recomana les coses, i va. Sí, jo he de dir que m'ha ajudat molt una doctora que és coach nutricional, i que ha sigut, a més, una situació progressiva, és a dir, el primer dia no em va donar receptes estranyes i em va posar en el món del raw food, sinó que, mica en mica, ella va estudiar els meus hàbits, i a partir d'aquí ha sigut un canvi molt lent i molt progressiu, on jo he anat incorporant aliments que no havia provat mai, com les algues, com les llavors, és a dir, coses que jo no coneixia. Però l'hàbit sobretot, no l'hàbit de... I que jo no sé cuinar, amb el que cuinava abans, jo pensava, què collons foto amb uns germinats? On m'ho he de posar això, no? On he de posar una alga, o els fruits secs, aquí com els poso, no? I per tant no era coses que feia servir. Per tant, això és el que m'ha ajudat més. Digues. No, et deia, és això. Et deia que fes una mica de teràpia, perquè és veritat que en moltes entrevistes, a vegades sí que surt tangencialment, però amb això hem empatitzat molt ràpid tu i jo, que és una cosa és saber com t'has de tractar, què has de menjar, què et senta bé, i l'altra és fer-ho. Però fer-ho amb tot el que implica la logística de fer-ho. No és només quan arribes a casa que dius, val, sí, ja tinc el pot de tot i ja ho puc fer. No, això és el de menys, diguéssim. I aquí és on jo volia que una mica empatitzar amb tots els que ens puguen escoltar, de dir, aviam, això és molt bonic posar-ho aquí, ara aquí ho parlem i tothom és estupend i és els seus germinats i les seves històries, però... Això implica una intendència que, vaja, jo estic esperant que un dia em trobi un senyor a casa que m'està esperant amb un premi i em digui, tia, tu has currat perquè realment t'has complicat molt la vida, no? I és que això implica complicar-te la vida, perquè jo... Com ho fa? O sigui, per exemple, tu, perquè vius a Sant Cugat, i molts cops allà no hi ha la infraestructura que aquí. No hi ha les mateixes botigues ni restaurants que a Barcelona. En quant a alimentació ecològica, productes ecològics i tot plegat. Llavors jo tinc les botigues estudiades i molts cops també el sabreu que no sempre et trobes el que busques, perquè és una compra a vegades molt frustrant, perquè tu dius, mira, avui faré una cremeta de bròquil boníssima que m'han donat la recepta i tal. Te'n vas a la Quinta Forca i que passes de llarg 5 fruiteries i amb uns bròquils estupendos, fluorescents, i arribo al lloc on ho compro jo i no en tenen. I dius, i llavors me n'he d'anar més lluny, que sé que n'hi ha un altre i potser tenen bròquil i fa una pinteta que dius, ara què faig? O tampoc n'hi ha, i llavors he de canviar el plan que tenia, no? Potser si jo no em trobés malament menjant un bistec cada dia... Tu has començat dient això, és més per obligació que per devoció al principi. Si fos d'aquella gent que té un estómac a prova de dinamita, potser seria jo la que m'estaria fotent carn cada dia i pasta a la nit i vés a saber què, i un gin tònic abans d'anar a dormir. No ho sé, jo ara ja quan em diuen vols prendre un gin tònic, penso no, saps? Perquè em trobo molt malament, saps? O sigui, són coses que a mi em sap molt greu, i que hi haurà un dia que diré, va, avui sí, perquè avui em ve molt de gust
i perquè sé que demà, si no em trobo gaire bé, no passa res perquè no he de treballar i podré estar a casa i que per tant m'ho puc permetre. Perquè ja et dic que hi ha dies que jo decideixo que em ve molt de gust alguna cosa que no em convé. I per tant, jo també ho faig. I el dia que anem a un bar amb algunes amigues i ens fotem croquetes i fregits i això, disfruto molt, perquè a mi és que menjar m'agrada molt. O sigui, per mi és un dels grans plaers d'aquesta vida és menjar, i jo al voltant d'una taula soc molt feliç. Cuinant no tant, però menjant i provant coses, el que passa que no necessàriament necessito que siguin ni fregits ni res. Jo, quan em diuen, quan vas a casa de la teva mare, què li demanes a la teva mare que et faci, que t'agrada molt que et faci la teva mare? Doncs per mi no hi ha res més bo que em fa la meva mare, que és patata i mongeta tendra i truita a la francesa. O sigui, aquest és el que m'agrada de... Allò que diu, nena, què vols que et faci pel teu aniversari, no? Que et cuino el que vulguis. Doncs no li demanaré no sé, jo que sé, un braç de gitano, que no l'ha fet mai la meva mare, li fotria un problema. Però vull dir que no li demanaré cap gran cosa. Jo amb patata i mongeta tendra, allò de mama, fes-me avui tu el sopar, patata i mongeta tendra, no necessito una altra cosa, no? Per tant, això, que jo hi ha vegades en què no goses i que tens dinars o sopars de compromís i jo menjo el que tinc al plat, em senti bé o em senti malament o així, perquè no m'agrada. Crec que som éssers socials i que en determinades circumstàncies el que no diré és perdoni, jo... Però segurament perquè no hi ha prou sensibilització, que ara no cal abanderar que la gent hi hagi més sensibilització amb tot això i que hi hagin alternatives, però no tant per tu, perquè nosaltres ja som grans i més o menys pots portar la situació millor o pitjor, però la saps portar, però tu abans ho deies, la teva filla, que és la carpeta que avui he mirat, ella és celíaca. Clar, aquí sí que no hi ha... Aquí no hi ha més pebrot, o sigui, si és celíaca, és celíaca. I per tant aquí sí que lògicament ho avises i jo crec que ella ja s'està acostumant no, de fet ella ho té superintegrat i ja ho diu quan va a casa d'algú, però clar, doncs festes d'aniversaris, segons quins restaurants, doncs això, amb la família, te'n vas un dia al costat del mar a menjar tots una... Estupendíssim, un paisatge, la paella... Un arrosset, però has de dir, perdona, la nena és celíaca, el que porta la paella aquesta, tal, ho pot menjar la nena, i llavors de cop te n'adones que al restaurant no en tenen ni idea de si aquella paella la pot menjar un celíac o no, i a mi jo m'he trobat, o sigui, m'he quedat parada de molts restaurants que em diuen lleva tomate, que dius, home, el tomàquet per si sol, gluten no em porta, però clar, que a mi em sorprèn que hi hagi restaurants que encara no siguin conscients de si el que cuinen porta gluten o no porta gluten, no? Perquè crec que jo suposo que es deu estudiar a les escoles de cuina i que deuen... Vaja, jo espero que les escoles de cuina estiguin explicant tot el problema de les intoleràncies que hi ha, i després parlarem de quins països en aquest sentit estan molt més desenvolupats i que tu pots ser celíac a Noruega i no tenir cap problema i ser celíac a Itàlia i passar les putes, per menjar una pizza horrorós, no? No t'explico el meu viatge a Venècia amb la meva filla perquè, escolta, va ser una tortura pobra, que ella volia menjar una pizza i no vam poder trobar una pizzeria a Venècia. Vam haver d'anar no sé si a Murano. O sigui, has d'agafar un puto barco per fotre't una pizza, per no que sigui celíac. Una pizza sense gluten. Quan és com l'emblema, no? La pasta i la pizza és l'emblema d'Itàlia. Tampoc t'estic demanant. Però enlloc fan pizza sense gluten a Venècia, no? I al final tens la sensació de dir allà per internet, buscant... Clar, però per exemple, allò que dèiem, no? Que nosaltres ja som més grans, però la teva filla, que és petita, que per tant també és més vulnerable, més sensible a aquestes coses, encara que ho hagi vist de petita, i encara que li vulgueu amagar o que li vulgueu prendre un punt de normalitat, clar, ella sap que esteu buscant una pizzeria perquè ella pugui menjar i que heu d'agafar un vaixell, i això és el cas de Venècia, però el cas de les festes d'aniversari, casaments, el que sigui de dir, ara què, li porto el tàper i sense voler-ho,
potser estic utilitzant una paraula molt gruixuda, però s'estigmatitza una mica aquella persona que va amb el tàper quan la resta... I tu ets una nena petita que dius, hòstia... T'he de dir, per exemple, amb les festes d'aniversari, jo he tingut una sorpresa molt grata amb els pares de la classe, que quan fan una festa d'aniversari em diuen Mònica, què li fem a l'Aran? On ho puc anar a comprar? Es preocupa moltíssim perquè els seus companys de classe ho saben i ja els hi diuen als seus pares l'Aran no pot menjar gluten, és a dir, hi ha casos en què jo ho agraeixo moltíssim, perquè molts cops, fins i tot hi ha hagut vegades que me n'he despreocupat i em diuen li hem preparat això parlant, fins i tot hi ha gent que pensa, hòstia, la meva filla no menja tant, si menja un pajarito, saps? Però vull dir que en aquest sentit, molt bé, sempre hi ha gent que no, zero, però que la meva experiència en aquest sentit, dels pares de la classe, fantàstic. Però m'he trobat en situacions de restaurants, per exemple, no? Que els nens els hi fan un grup de gent i hi ha, doncs, 5 nens. Pels nens, no? I jo què sé, és que pels nens hi ha no sé què amb patates fregides, val? I tu preguntes, perdona, les patates fregides és que ella és celíaca i saps que les patates fregides no es poden fregir amb el mateix oli que has fregit doncs, croquetes i tot això que porti gluten, no? I per tant han d'estar fregides amb un oli diferent. I, clar, no, això no ho fem, posem amanida. I dius, a veure, amb nens petits no els hi pots donar patates fregides a tots i a tu et posem, i a més el concepte amanida, són que és 4 fulles de merda mig grogues i tal, i la teva filla et mira amb una cara de dir jo això no m'ho vull menjar, i això que li agraden les amanides, però clar, s'ha acostumat a menjar unes amanides que no són aquelles 3 fulles de merda sense amanir, perquè ningú li porta ni saps? I dius, hòstia, quina poca empatia. Mònica. Et tindràs una feinada de por amb aquest No, la tirarem tal qual, la tirarem tal qual, però ja d'anar acabant perquè sí que haurem de... Em sap greu perquè... No, però a més m'agrada perquè ets passional, perquè ho vius, perquè ho expliques amb aquella naturalitat del que ho viu de manera quotidiana. Sí, jo... I m'agrada perquè a més ets crítica televisiva, però crítica també amb totes les coses. Sí, no hem criticat ni la clorela ni la espirulina. És veritat, ens faltava això, és veritat. Vols fer un speech final sobre no, aquesta... que no me'n surto, amb això no me'n surto, perquè jo esmorzo un suc verd cada matí i em van aconsellar posar-hi espirulina i clorela i aquestes coses que són una meravella t'arreglen. Els superaliments, tot això, estupendo. Però et destrossen el suc verd que t'has fet amb un amor tremendo. I un dia vaig decidir, doncs mira, això no ho faré. I no ho fas. I no ho faig. El suc m'agrada amb gust de suc verd, no amb gust de... d'aquest superaliment, d'aquest suplement, clorela, que té un gust de Brontosaurus rex, no sé què és allò. Carinyo, moltes gràcies. Gràcies a tu. Que vagi molt bé. Merci, Marina.